A banda de voler seguir fent un reconeixement als esportistes i als clubs que tenen uns resultats brillants, és fer-ho també en general. I a més és voler que sigui més participatiu i que, per tant, no només a qui guanya i, per tant, qui ens n'assabentem, sinó que qualsevol pugui proposar un atleta, un esportista, a poder competir amb aquesta nit de l'esport. La voluntat és fer-la en el centre cultural, perquè ja tenim un equipament que així ho permet, també perquè és un cap de setmana i, per tant, els pavellons estan plens precisament de gent que està practicant esport i, per tant, no volíem encabir aquesta cerimònia i que això perjudiqués. La voluntat és que tinguem representants de tothom i, per tant, el que volíem fer era això, no? Agafar-ho, voler-ho articular i voler, diguem-ne, engegar una iniciativa que esperem que duri per molts anys i que sigui, doncs, un reconeixement públic a tothom, no? La resposta ha sigut satisfactòria, no, el següent, no? I trobar, doncs, que hi ha gent que fins ara no l'havíem citat mai per un esdeveniment així i que estan molt contents de, com a mínim, de poder-hi participar i de poder tenir aquesta oportunitat de ser-hi presents, doncs a les entitats, sobretot, ha sigut un èxit i estem molt, molt contents, no?